El govern ha creat l'Agència Pública de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya, l'agència FPCAT. Es tracta d'una eina bàsica per a la gestió eficaç de l'FP a Catalunya, que integra la formació professional inicial del sistema educatiu i la formació professional per a l'ocupació. Aquest model s'ha preparat i experimentat durant la darrera legislatura i esdevindrà una eina clau per incrementar la formació de les persones treballadores i la competitivitat de les empreses. La creació de l'agència FPCAT suposarà un canvi qualitatiu en les polítiques de formació i qualificació professionals, ja que incrementarà les competències de les persones treballadores i servirà per facilitar la recerca de perfils professionals de les empreses. S'ha impulsat amb el suport de les organitzacions patronals i sindicals més representatives i és fruit del diàleg permanent amb els agents implicats. Generalitat de Catalunya.